sorgeix la idea, ve el 2020, quan hi ha el confinament, que durant un parell de mesos, tot el temps que van estar tancades les escoles, el punt de trobada tampoc el teníem presencialment a les famílies, no? I això ens va permetre tenir un temps de reflexionar sobre la nostra pràctica, no? I de poder revisar algunes coses com les estàvem fent i així. I entre d'altres coses va sorgir en l'equip aquesta necessitat de crear algun material per poder ajudar les famílies a explicar als nens i les nenes què venen a fer en el punt de trobada. I també per nosaltres mateixes, perquè quan fem les entrevistes amb els infants, a vegades també hem de poder explicar què fem, poder també ajudar a entendre la situació familiar o quines expectatives poden tenir els nens i les nenes quan marxen del punt de trobada, una mica com per acompanyar aquesta comprensió i aquesta integració de l'experiència dels nens i les nenes. Ha de ser una història suficientment oberta perquè hi càpiguen totes les circumstàncies de les diferents històries de les famílies que tenem al punt de trobada. En el moment que ja tenim clar quin és el projecte, que volem construir aquest conte perquè és una necessitat sentida del servei, el primer que ens va venir a la ment era que, malgrat que els infants i les famílies dels infants s'haguessin passat per diferents situacions, totes elles tenien punts en comú. Per tant, vam pensar que una bona metàfora per recollir-ho podria ser la tempesta, on de sobte estan tots aquests animals que no poden, amb tot el soroll, amb tota la llum, amb totes les onades, que les veles no es despleguen, que els pares no es posen d'acord. Per tant, ens va semblar que era una metàfora que podia unir totes les situacions, que era molt fàcil d'entendre i també d'explicar als infants. D'alguna manera el conte va avançant i es veu com aquest pare i la mare entomen dos camins diferents que els porta a dues illes. Per nosaltres també era important posar èmfasi en què les respostes dels infants davant aquesta tempesta poden ser diferents. A mesura que el conte va avançant, aquí també recullen moltes emocions que els nens poden sentir, més relacionades amb l'enuig o més relacionades també amb el fet de trobar a faltar l'altra figura. També recollim d'alguna manera el conflicte de lleialtats que poden sentir els infants, i com som els adults els que hem de procurar que els nens puguin tenir contacte de qualitat amb els progenitors en un espai on no només sigui neutral, sinó sigui segur. En el moment en el que els adults decideixen i expliquen a través de la jutgessa, que també la fem sortir en el conte, que hi ha una illa on té totes aquestes característiques, és una illa on hi ha professionals, on no arriben les tempestes. És aquí on comencem a explicar als infants què són els punts de trobada, què és aquesta illa, quina funció tenim les professionals, quines són les activitats que podran fer amb el pare o amb la mare o amb els avis que venen a veure i com, amb el pas del temps, quan ja no hi ha tant de risc que tornin a haver-hi tempestes, els adults decidim i poden començar a pactar entre ells que ja no necessiten aquesta illa de les girafes, que han trobat solucions alternatives i que la illa de les girafes és un espai segur i temporal. En el moment en què vam finalitzar el conte, ens vam adonar que aquest instrument podia ser molt fàcilment aplicable en altres serveis. De fet, la supervisió de visites no és una tasca que només es realitza en els punts de trobada. Hi ha molts altres espais dins del tercer sector, el món de l'infància en risc, que també supervisen aquestes visites. Per tant, és un conte que és molt fàcilment adaptable per a altres professionals i també pels progenitors. I de fet pensem que aquesta és una de les virtuts que té el conte, aquesta capacitat de poder-se adaptar a que altres professionals també el puguin utilitzar com una eina de treball, no només com una eina estàtica que es mantingui allà i fruit d'un procés de treball, sinó que és una eina en moviment tota l'estona.